El mar es vida, nos gusta mucho. Este trabajo se puede hacer solo por esto. Te tiene que gustar. Siempre he tenido algo especial para el mar. Y aquí es una isla muy bonita, la gente es muy agradable, como una familia. Ara anem a buscar la primera toma que tenim posada aquí a Silla Morada. Tot això és la costa del nord. Allò és la torres de vigilàncies antigues que hi havia, la torre d'Esmolar, que deim nosaltres, i ara veurem el que s'ha enganxat. Veurem si les passen de bones avui i és una bona pescada per fer un bon dinar. A veure què se mos ha enganxat aquí. Ve un poc enrotllat al principi, veig que això és que hi va haver una mica de corrent. Aquí a 40 metres. Mireu, aquí avui ja tenim un cap roig, una roja, ja en què hi veig lluna, doncs hi ha algun peixet. Ara veurem això per fer un bullidet de mel. De moment va funcionant. Això és una rata. També és bo per fer bullit. Són bastant cerveroses. Aquí tenim una mollera. Això hi ha que fer les notes en seguida perquè si no es passa aviat. Això és una rajada, el que no és bona perquè és massa petita, no tenen res, és massa jove aquesta. Li ha posat el dit dins la boca i això no li ha agradat. Cuidado que muerde. Venga, rápido que sufre. No val la pena. Ara es queden un moment, com que els atreus, sempre es queden un moment nedant i de repente quan els abuls s'acabosen i... L'hem assustat una mica en aquesta. Esto que viene ahora la llama tremolosa, es que da corriente. ¡Para, Vicente! Es una defensa que tiene ella, si se toca de la cabeza te da un calambre. No hay que estar tanto cogerlo por la cola, si no te da una descarga. Es amiga de Vicente, Vicente, te toca, No fa res, però sí, es nota, et dona una sensació... Bueno, está bien para el corazón, genera la sangre. Deixa'm-la flotar. Ara el meu companyero l'agafa, que ell s'atreveix, que ell no té por. Això té corrent, si la toques passar cua no et fa res, i si la toques per cap, et dona una descarga, una sensació així... Esa viva. Mira, ja està. Venga, vamos, el otro.